L'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols ha exclòs l'empresa Mensajeros del Jazz del concurs públic per gestionar el Festival Portaferrada durant els pròxims 3 anys. El motiu és que no ha presentat la documentació de solvència econòmica exigida, tot i que disposava d'un termini de 3 dies per fer-ho. Amb aquesta decisió només queden 3 candidates en la cursa per organitzar el festival. The Project, empresa que l'ha gestionat des del 2014 i actualment forma part del grup Warner Music, Clippers Life, responsable del Cap Roig, Pedralbes o el Summer Fest de la Cerdanya, i Barcelona Events Música, organitzadora del Cruïlla de Barcelona. La segona fase del concurs ja està en marxa i es preveu que finalitzi a mitjans de novembre, quan s'anunciarà l'empresa guanyadora. La decisió haurà de passar pel ple municipal per ser aprovada formalment. Paral·lelament, el consistori ha aprovat delegar a la Junta del Govern local alguns tràmits administratius del concurs per agilitzar el procés, tot i que l'adjudicació final es continuarà votant en ple.